el comandant republicà Nicanor Felipe va rebre un dels funerals més multitudinaris de la Guerra Civil. Aquesta història va passar aquí. Som al ben mig del Passeig Colom, davant de la Capitania General, on l'1 de juliol de l'any 1938 va passar el seguici d'un dels enterraments més multitudinaris que hi va haver a la ciutat durant aquella època. Es tracta de Nicanor Felipe, que era el comandant de la 30a Divisió. Era això, un militar que havia nascut a León. Ja l'any 1936 el trobem a Barcelona. Ja es destaca ja el 18 de juliol del 36 per defensar la República contra l'alçament franquista que hi havia hagut. Ell va al front d'Aragó. A partir de l'abril del 38 és el comandant de la 30a Divisió, que estava ubicada a la zona de Balaguer. Allà hi havia el front del Segre i el que fan ells és intentar aturar els franquistes en el seu avanç cap a Catalunya. Ell pertanyia a les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya, que depenien del PSUC, que era el partit comunista d'aleshores, que cada vegada amb el desenvolupament de la guerra havia agafat més pes. Junt amb el Jaume Girabau, que era el comissari que sempre anava amb ell, formen part de la 143 Brigada Mixta, i ells estan al front d'Aragó lluitant contra el feixisme. I a partir del març del 38, quan l'exèrcit franquista arriba fins al front del Segre, hi ha una reorganització de l'Exèrcit Popular de la República i els dos són ascendits i els ubiquen a la 30a Divisió. Ell mor els últims dies de juny de l'any 1938. El 30 de juny instal·len el seu cadàver a la Capella Ardent, per dir-ho d'alguna manera, que el situen al casal Karl Marx, que era l'antiga seu del Cercle Equestre al Passeig de Gràcia. I el dia 1 de juliol es fa un gran enterrament multitudinari amb tota una comitiva, que el trajecte que fa és sortint d'aquest casal Karl Marx, baixa pel Passeig de Gràcia, aleshores Passeig Pi i Margall, fins a la plaça Catalunya. D'allà veiem que va fins a la plaça Urquinaona, baixa per la via Laietana, aleshores la via Durruti, i fins aquí al davant, al Passeig Colón. L'any 38 aquest indret era la Comandància General de Barcelona i aquí a la comitiva, que ja era molt nombrosa, hem de pensar que hi havia consellers de la Generalitat com el Comorera, com el Rafael Vidiella, oficials, tinents, soldats. Quan arriben aquí s'afegeix el general Riquelme, que era el comandant general de Barcelona. Ret honors al cadàver d'aquest heroi que havia mort al front i la comitiva continua desfilant fins al cementiri de Montjuïc, que és on està enterrat. Hem de pensar que estem en un temps de guerra i llavors aquests actes també s'aprofiten doncs, per fer propaganda i honrar els herois que han caigut per la República. Aquí hem de pensar que a part de militars doncs, hi havia organitzacions populars que tots acompanyen aquesta comitiva i per fer-nos una idea de la magnitud, a darrere de tot de la desfilada hi havia 10 carruatges plens amb corones de flors que es van acabar dipositant a la tomba del cementiri de Montjuïc. Aquest enterrament va ser fotografiat pel fotògraf Francesc Boix. De totes les fotografies que fa el Francesc Boix, que després el coneixerem com el fotògraf de Mauthausen, aquest és l'únic reportatge que es fa a Barcelona. La majoria de les fotografies de Francesc Boix passen al front i, de fet, fins al dia d'avui, de les 710 fotografies que composen al fons el Francesc Boix durant la Guerra Civil, aquestes són les úniques que sabem del cert que es van publicar com a reportatge. El fet que Francesc Boix es trobi aquí, retratant l'enterrament de Nicanor Felipe, és perquè de fet l'ha acompanyat al llarg de la guerra. Tant a la 143 Brigada Mixta com a la 30a Divisió, les figures més retratades són el comandant Nicanor Felipe i el comissari Jaume Girabau. Ell els va acompanyar al llarg del front de Terol i al front del Segre i ell també vol ser aquí en el moment d'acomiadar l'heroi que era en aquell moment Nicanor Felipe.